Els ramaders de les Terres de l'Ebre demanen que es mantinguin els actes amb bous a les festes majors. Esta és la petició que ha fet Pedro Fumador Lotxarnegó, un dels principals ramaders de les Terres de l'Ebre, ja que és ara quan la temporada taurina arriba a les places més esperades, com són les festes de Sant Carles de la Ràpita, de Sant Jaume d'Enveja, de Camarles, d'Amposta i de Deltebre. L'argument dels ramaders és molt clar. Si es fan i es mantenen els concerts, també es poden mantenir els bous a les places portàtils. Recorden que l'aforament està limitat a un màxim de 500 espectadors. Per al Xarnego, la suspensió de les festes amb bous seria tota una humiliació. Ho fan en plaça portàtil perquè la llei així ho marca i perquè són tantes les ganes que tenen de fer bous o de veure bous que la gent s'adapta a el que sigui veure bous. I això és d'admirar els ajuntaments que esta vegada no han fet l'anguila, no han fet l'anguila i estan al costat del poble. Espero que del Coll de Balaguer per allà tampoc no facin l'anguila els senyors de detrás d'un despatx, perquè si arriben a humillar una vegada més a les Terres de l'Ebre, que es facin mirar quan fan concerts molt legítims i molt ben fets que els fan, però que no humillen, que només poden entrar a una plaça portàtil, ho dic perquè se sapi, 500 persones i ja. Pedro Fumador ha participat este cap de setmana en les festes majors de Santa Bàrbara, en concret a l'homenatge a José María Gallego, un conegut veí de Santa Bàrbara mort estany i que va treballar també a la policia local de Tortosa. Pedro Fumador ha participat gratuïtament en l'homenatge i ha felicitat tant l'Ajuntament com la Comissió de Bous per l'organització i les mesures anti-Covid aplicades a la plaça de Bous. Jo crec que hi haurà en Bous una cosa molt senzilla. El govern català ni l'espanyol no es poden permetre més el lucre de deixar sense el pa, de menjar la gent i de sense la festa del món rural tradicional com són la festa dels bous, sempre guardant les mesures de seguretat com així ho fan, perquè és exemplar el poble de Santa Bàrbara en això. L'altre dia les mesures extraordinàries. En això la Comissió de Bous de Santa Bàrbara i l'Ajuntament conjuntament un 10,9. Perfecte. S'ha de copiar de Santa Bàrbara en aquest sentit, eh? Esta setmana comencen les festes majors a la Ràpita, Sant Jaume d'Enveja i Camarles i totes les poblacions han previst la celebració d'actes amb bous. El model a seguir és el mateix: plaça portàtil, aforament limitat i entrada de pagament.